Avui a l'entitat ens visita l'associació El Suí de Cànoves i Samalús, una entitat que està d'aniversari. El 2017 van complir 40 anys d'història i aquest 2018 ho han celebrat amb 3 concerts a diferents entorns del municipi. Amb ells coneixerem alguns dels actes que celebren durant l'any, amb especial atenció a la Carbonera, que després d'un any de descans, aquest 2019 es tornarà a encendre a l'esplanada de l'Horta de la Rectoria. Què tal? Benvinguts a una nova edició del programa Entitats. Avui qui ens acompanya és la Neus Massaguer, ella és la presidenta de l'associació El Suí de Cànoves i Samalús. Neus, gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres, encantats. Us hem convidat perquè 2017 vau complir 40 anys i aquest 2018 esteu programant tota una sèrie d'actes per celebrar aquests 40 anys d'història de l'entitat. No sé si us esperàveu arribar a aquesta xifra, no totes les entitats poden dir que arriben als 40 anys. Jo crec que quan als seus inicis es va fundar l'associació, no sé si s'esperava arribar a aquests 40 anys. Jo hi he estat molts anys a les juntes i la veritat és que penso que és una entitat molt potent, és la primera entitat que hi va haver a Cànoves i crec que té corda per anys. Quina valoració en feu d'aquests 40 anys? Doncs jo crec que molt positiva, perquè s'han fet, els objectius és vetllar per les tradicions i potenciar activitats tradicionals i culturals i socials, i això dona molt de sí. I llavors, totes les entitats que s'han començat, la gran majoria, les més tradicionals, tipus Castanyada, la recuperació del Plec de Sant Salvador, la Carbonera, totes aquestes activitats continuen i jo crec que la gent les agafa amb moltes ganes i continuaran durant molt de temps. Tu ara anomenaves alguna de les activitats que organitzeu, després més tard en parlarem, però de fet són bona part de les activitats culturals que es fan a Cànoves i Samalús passen per l'associació El Suí. Sí, la veritat és que som una entitat potent, crec jo, oberta, tothom que hi tenim molts socis, i jo crec que la gent s'hi troba molt a gust. De fet, el nostre tarannà és fer grups de treball, per exemple, a la Carbonera, fent grups de treball, la gent s'hi troba bé i donem peu a que la gent pugui expressar el que ell li sembli millor per aquella activitat i si li ve de gust, doncs fer-la. No ens tanquem, hauria de ser una bestiesa molt gran que li diguéssim que no. Com us organitzeu, precisament? Feu quedades cada setmana? Com us organitzeu a l'hora d'organitzar les activitats, a l'hora de trobar noves idees? Com funcioneu? De fet, les reunions de la Junta les fem mensualment, a no ser que hi hagi alguna activitat que requereixi més reunions, però habitualment mensualment. I per les clàssiques, que són una simple castanyada, això no té més... No té més, que vull dir que no és res que requereixi molta feina, però per exemple per Flama del Canigó, que s'han d'organitzar corredors, s'han d'organitzar la baixada, papers, perquè cada vegada tenim més feina amb les administracions, tema papers. Després la Carbonera, això és, entre que es fa el programa, que es programen les activitats. Aquest any, per exemple, ja hem enviat programes a totes les escoles del Vallès Oriental perquè puguin participar. Però són activitats només d'encesa, d'empilar la llenya, de fer la barraca, vull dir que no surten les activitats que fem de més a més els caps de setmana, que és on participa la gent. Però una mica més endavant en parlarem, del tema de la Carbonera, que probablement és l'acte estrella que organitza l'entitat. Però anem una mica més enrere, als inicis d'aquests 40 anys. Com van ser una mica aquests inicis d'aquesta entitat, que tu ens ho recordaves abans, va ser la primera entitat formal de Cànoves i Samalús? Sí, jo era petita i no recordo, només recordo que les cases del poble, algunes cases determinades, entre elles casa meva, de tant en tant es feien reunions, però jo no sabia, vol dir que es va fer tot com una mica en plan secret, no? I ja sabem que els pobles sempre hi ha, per dir d'alguna manera, espies, i suposo que s'evitava
fer-ne molta propaganda fins que va estar constituït, que després doncs, ja se'ls han anat fent moltes excursions amb autocar, amb els nens a peu. Hem anat fins a Tagamanent a peu amb els nens, sortides d'una setmana amb tendes, vull dir que la castanyada va ser també de les primeres que es va fer i després es va recuperar l'aplec de Sant Salvador fent la festa major de muntanya, que es feia el sopar a la nit, o sigui, sopar i ball a la nit, que és el que fem ara, i l'endemà la missa i un vermut. Hi han hagut molts alts i baixos en aquests 40 anys? Mira, jo et diria que s'ha mantingut gràcies a l'esperit de la gent del poble, que ens hi trobem bé, però sí que és veritat que hi ha hagut temporades que no s'ha trobat gent per fer la junta, que hi ha hagut moltes vegades la mateixa junta perquè no hi havia gent nova, però tot i això continuem. Ara som un bon equip, gent jove i gent més gran, que ho volem tirar endavant i jo crec que és potent. Sí. Aquest 2018 ha sigut l'any que heu escollit doncs, per fer aquests actes, per celebrar aquests 40 anys. Heu fet diversos concerts, crec que van començar a principis de juny, sí, pot ser? Sí, juliol. Juliol, expliquem-nos una mica per què veu apostar doncs, pels concerts musicals. Doncs perquè és una part de... la música és cultura, la nostra entitat és cultural, i potser perquè jo trobo, a nivell personal, penso que falta cultura musical. Llavors vaig proposar als companys de junta de fer concerts i sí que hem fet un concert de violí a l'església, que té una sonoritat bestial, un noi que tocava el violí, peces de Bach. Després vam fer, aprofitant que tenim molts músics locals que potser no els coneix, molta gent no els coneix, però que per dedicació personal, vull dir que no són professionals tots, i els agrada tocar un instrument, doncs, i la canalla de l'escola de música, que només toquen pel final de curs i per Nadal, doncs vam dir donem-los una oportunitat en comptes de llogar algú, fem això i després vam fer una jam session que va ser bestial. Encara queda per això la traca final, que serà aquesta festa final de celebració. No sé què podem explicar d'aquesta festa que servirà per cloure tots aquests actes de celebració. Aquesta festa ens sap molt greu, l'hem hagut de tancar a nivell de socis perquè tenim molts col·laboradors que segurament els hauria encantat venir, però per capacitat del local social, ja que fem una obra de teatre explicant una mica la història de l'associació, doncs per capacitat no hem pogut tirar més gent. Aleshores, la festa serà l'obra de teatre i un pastís d'aniversari. En parlàvem abans, que hem anomenat alguns dels actes que organitzàveu i la Carbonera, que ja ha sortit de fet de la conversa, és sí. Probablement l'acte estrella que organitzeu durant l'any. És un acte que feu cada dos anys, aquest 2019 és any de Carbonera. Sí. No sé si encara hi ha algú que no conegui què és això de la Carbonera, com ho podem explicar, Neus? Doncs Cànoves i Sant Malús té molta massa forestal. Antigament l'ofici de carboner, bueno, era els propietaris forestals feien, bueno, per no baixar tota la llenya que pesa més que no pas el carbó, doncs feien carboneres a la muntanya i baixaven el carbó amb sàrries fins al poble, amb matxos i sàrries fins al poble. Per recuperar aquesta tradició, doncs l'associació va creure convenient que això que es havia de potenciar i doncs l'any 79 es va fer de prova una carbonera. A partir d'aquí, cada dos anys, excepte un any que va ser cada quatre, s'han anat fent la mostra del carboneig. Això s'allarga unes quantes setmanes, tres, quatre setmanes. Durant aquestes setmanes es veuen les diferents fases, des de que es construeix aquesta carbonera fins que surt el carbó ja acabat. Sí. Expliquem una mica aquestes fases de forma resumida. Què és el que poden veure els visitants durant aquestes tres, quatre setmanes que s'allarga el procés? Bé, en principi primer fem la barraca del carboner, que és on feia, ell estava tot l'hivern. Depèn de les campanyes que tingués, estava tot l'hivern vivint al bosc, per tant necessitava un aixopluc i primer fem la barraca i després construïm la carbonera. La carbonera primer es fa una gàbia,
uns troncs posats en forma de gavi i al voltant es posen la resta de troncs en forma cònica, fins que queda la carbonera en forma de cono. Després s'encén, es tira brasa a dintre, s'encén, es fa pujar el foc cap amunt i el foc en forma d'espiral s'ha d'anar fent baixar perquè la llenya es converteixi en carbó. I aquí està l'art del carboner, que ha d'anar fent forats pel voltant de la carbonera perquè respiri. És l'activitat que mou a més gent, que necessiteu sí. més gent perquè hi participi? Sí, és l'activitat que mou més gent, la que ens porta més feina i la que tenim més ajuda, també, perquè aquí és on fem grups de treball, fem cada grup s'ocupa d'una cosa i és que si no seria impossible fer-la, i tirem molt del voluntariat. Penseu que la carbonera s'ha de vigilar nit i dia, necessitem persones que es quedin a dormir, perquè quan està més furiosa és a la nit i no podem permetre que se'ns cremi ni que se'ns encengui, per tant s'ha de vigilar totes les estones. I llavors els caps de setmana fem activitats paral·leles, una setmana l'AMPA vol organitzar una explicada de contes, doncs quan els nens surten de col·le fan un berenar, expliquen contes i passen la tarda allà. És una activitat que gent del poble que no es veu mai en lloc o pràcticament mai, allà algun dia o altre els veuràs, sempre hi ha gent, sempre. Gent de fora, gent de la comarca, també gent de fora del Vallès Oriental, que cada vegada s'apropa més a Cànoves per conèixer aquesta tradició que potser desconeixien? Sí, ha vingut gent de molts pobles. Cada any tenim sorpreses perquè ve gent de Lleida o ve gent de Tarragona o ve gent de Girona. De fet, hem anat a trobades de carboners a nivell d'Espanya, també. Ara fa uns quants anys que no, l'última em sembla que el 2011 la vam fer a Cànoves. Van venir gent de Vilòria, de Ledesma, de Cerveruela i gent de carboners de Girona, que nosaltres, ells encenen la seva carbonera el 12 d'octubre, molts anys hi hem anat i ells venen a la nostra. La carbonera serà a partir del mes de març de 2019, però durant l'any feu moltes altres activitats. Hem parlat de l'aplec de Sant Salvador, hem parlat també de la rebuda de la Flama del Canigó per Sant Joan, també el tema de la Festa del Porc, que la veu recuperar no fa gaires anys. Una mica en què consisteix aquesta festa? La Festa del Porc és una festa rememorant l'activitat a les cases de pagès antigament. Abans tothom matava el porc a casa i ara nosaltres ho hem fet com una festa i fem tot el procés de la matança, excepte matar el porc, però tot el procés de manipulació de la carn, després fem un dinar i fem les botifarres, tot plegat, i s'acaba amb un dinar. I vull dir, però la idea és que la gent vegi com es vivia pagès antigament. Això ho vau recuperar, això ho dèiem, fa un parell d'anys, el 2016, pot ser? Ho vam tornar a fer, de fet, va ser també una de les principals, de les primeres activitats que es va fer, que va fer l'associació. Mm-hmm. El que passa que després, durant uns anys, no s'ha fet. Algun any es tancava la carbonera amb la festa de la matança al porc, però després s'ha deixat de fer i ara ho vam voler tornar. L'any que no hi ha carbonera hi ha festa del porc. Ho aneu alternant, una festa amb l'altra. Els parells hi ha Festa del Porc i els imparells hi ha Carbonera. Anem acabant, Neus, però no podem acabar, ja que el motiu de l'entrevista són aquests 40 anys d'història. No sé si us marqueu algun objectiu, què us agradaria aconseguir a partir d'ara? Doncs jo crec que el que hem d'aconseguir és que això no s'apagui, que hi hagi gent per continuar-ho, que la gent es trobi bé amb l'entitat, que vagi creixent i que aquestes activitats tradicionals i culturals que nosaltres hem anat fent durant tots aquests anys, que això es continuï. Jo crec que això és el futur, vull dir, ha de ser el futur. No podem pretendre que una entitat que té 40 anys s'acabi així com així, Vaja, és una opinió personal, però jo penso que té corda. Tu penses que té corda? Teniu relleu, teniu jovent que també participa de tot plegat? Sí. Jo crec que jo hi estic implicada perquè el meu pare ja hi estava i el meu fill ja ha estat. Ara estem en un temps d'adolescència que tots ho hem fet, un temps hem fet un parèntesi i després tornem. I estic veient els fills dels companys de junta que veuen tot això, jo crec que tot això continua.
Perfecte, llavors doncs, amb aquest missatge d'esperança, de que aquesta entitat pugui seguir tirant endavant durant molts anys ens quedem. Gràcies per haver estat avui aquí amb nosaltres i a vosaltres gràcies també per haver-nos seguit en un nou Entitats. Ens veiem aviat.